Començant l'espai del temps amb imatges d'avui matí des de Menorca, una jornada de molta tranquil·litat, d'anticicló, de situació marítima molt tranquil·la, de temperatures que han pujat. Avui s'han arribat a enfilar fins als 28 graus a l'entorn de Ciutadella i al voltant dels 25 a Mou, i amb una temperatura de l'aigua de la mà també entre els 21 i els 22 graus. Ara bé, aquesta situació té les hores comptades. Bon vespre, dijous de tranquil·litat meteorològica en el conjunt de les illes, ambient assolellat a tot arreu, vent en conjunt bastant fluix, la mà molt tranquil·la i unes temperatures a l'alça. Aquesta situació, però, té les hores comptades perquè a partir d'avui vespre mateix ens arriba un front que provocarà un canvi en les masses d'aire, entrada de vent i fins i tot també d'algunes precipitacions. Repassant, però, mentrestant, les temperatures que han tingut durant el dia d'avui, perquè han pujat aquests termòmetres respecte al d'ahir, sobretot a zones de l'interior, amb 20 més registres propers als 30 graus. De fet, els han superat en alguns observatoris. A la zona de Llucmajor, Sineu, Ossa Pobla, toca amb els 31, també cap a Petra, aquests 30 de Pollença, el Ponent 28 a Palma, 29 a Andratx. A Menorca, com comentàvem, el termòmetre s'ha enfilat fins als 25 de Mo o els 28 que teníem a l'àrea de Ciutadella i Es Mercadal. I fixeu-vos en la temperatura també a l'oest d'Eivissa, amb aquests 32 graus al nucli de Sant Antoni de Portmany, de la mà d'aquest vent que bufava de component est en conjunt fluix, però que desplaçava les temperatures més elevades a la costa de Ponent. Ara bé, aquesta situació té les hores comptades. Com dèiem, ens arriba un front i també ho farà el vent de gregal. De fet, mireu el model Harmony d'alta resolució, perquè avui vespre mateix i ja de matinada es configura aquest passadís amb alguns cops moderats que podrien superar els 50 a 70 km per hora de forma localitzada i, per tant, també amb una alteració marítima a la costa nord de cada una de les illes. El vent ens acompanyarà durant bona part del dia, però això sí, el cap vespre ja anirà perdent una miqueta de pistonada i esperam que al llarg de dissabte bufi en conjunt bastant més fluix. Això sí, provocarà també un canvi en les masses d'aire i una davallada considerable dels termòmetres. Mireu la variació de la temperatura màxima per a les pròximes hores en vistes a demà, perquè realment és bastant significativa. Podria variar de l'ordre de 4 a 8 graus, precisament en aquelles bandes on avui teníem les més elevades, com pugui ser a l'interior nord de Mallorca. També notarem una clara refrescada cap a l'interior d'Eivissa i de Menorca, i és que, de fet, les màximes demà pensam que podrien oscil·lar entre els 22 i els 24 a 26 graus, principalment a punts del Ponent de Mallorca i també cap a l'oest d'Eivissa. Per tant, venen unes hores amb una clara davallada dels termòmetres per començar ja un mes de juny. Repassant també algunes fotografies que ens heu enviat al correu electrònic i que mentrestant il·lustraven un dia de moltíssima tranquil·litat. Aquesta era l'imatge que teníem des del Toro a Menorca amb algunes pinzellades de núvols prims molt poc importants i amb aquesta situació marítima també molt tranquil·la. Mireu quina panoràmica, quina imatge de la mà des de Calanau, també des de Fornells, aquesta tranquil·litat al nord de Menorca, però a altres bandes del migjorn, com pugui ser Estranc, podíem veure també aquest cel ben blau, molt bona visibilitat, no teníem ni partícules de pols en suspensió, ni grans quantitats tampoc d'humitat a les capes baixes, i aquí podem veure la darrera imatge des de la zona de Bunyola. Precisament, si veiem les imatges del Meteosat, podem observar encara aquesta campana anticiclònica, aquesta dorsal, que aparcava bona part de la península Ibèrica, també la Mediterrània Occidental, i en canvi, cap al nord del continent europeu, cap al sector de les Illes Britàniques, una borrasca més profunda i l'entrada d'alguns núvols baixos també cap a la façana cantàbrica. És avui vespre quan ens arribarà aquesta línia de front i, per tant, també el seu canvi de temps associat. Ho veiem millor a través de les imatges del mapa Isobari, perquè hem de parlar encara d'altes temperatures al sud de la península Ibèrica. Avui s'han superat els 41 graus en aquest sector, però en canvi aquí mireu com es retira aquesta massa d'aire més càlid cap al nord del continent africà i aquí tindrem una normalització i fins i tot temperatures per davall de la mitjana. Aquí podem veure aquesta irrupció d'aire fred que es despenja de la mà d'aquest anticicló centrat a l'Atlàntic i àrees de baixes pressions cap al continent europeu, per tant d'un passadís de vent del nord que mantindrà les temperatures a ratxa durant els pròxims dies. De fet, tindrem un començament del mes de juny, podríem dir que en temperatures atípiques, sobretot si mirem els darrers anys, perquè els valors quedaran per davall de la mitjana climàtica. A més, també tindrem aire fred a les capes altes de l'atmosfera i es podrien configurar alguns ruixats d'evolució amb vistes al cap de setmana. Ara en parlem, de moment per demà hem de simbolitzar aquesta inestabilitat, sobretot, atenció, durant la primera meitat del dia. Parlem d'aquest vent de gregal que bufarà amb aquests cops moderats, la situació marítima alterada, l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís groc per fenòmens costaners, ones de 2 a 3 metres d'altura, i la possibilitat també d'alguns ruixats, preferentment
al nord de Mallorca i a Menorca. Ho serien ja aquesta matinada i fins a mitjan matí. Després sembla que s'anirien desplaçant cap al sud en cas de produir-se. Un ambient bastant carregat, també bastant gris en el cas d'Eivissa i Formentera, però aquí més difícilment hi tindrien precipitacions. No es descarta qualque ruixat localitzat. De matinada també podríem veure fins i tot qualque tempesta cap al sector de la Mar Balear, cap al nord de l'arxipèlag. El capvespre canvia una miqueta aquest estat del cel. De fet, veurem moltes més oades de sol. Aquest ambient més assolellat, podrien restar alguns núvols mitjans i alts, alguns núvols baixos, preferentment a punts del Ponent, Migjorn, interior de Mallorca, també cap al sector de les Pitiuses, però cap a la meitat nord de les illes sí que veurem bastantes més clarianes. Les temperatures, fixeu-vos, perquè davallen, com comentàvem, de forma bastant significativa, amb aquest registre de 22 a 24, 25, 26 graus puntualment si surt del sol en el cas del Ponent de Mallorca i també cap a l'oest d'Eivissa. Dissabte mantenim encara aquesta inestabilitat. Sembla que es traslladen més cap al sud, cap al sector sud de les Pitiuses, i podrien tenir qualque ruixat en aquest sector. Ara bé, els models han anat llevant precipitació i de fet sembla ara mateix que podrien créixer també algunes ennigulades a bandes del Ponent, Migjorn, alguns núvols d'evolució. Encara mantindrem aquest vent de gregal, per tant la convergència en cas de produir-se pensam que seria més en aquesta àrea, i durant les hores centrals del dia podríem veure qualque ruixat. Ara bé, bastantes més clarianes que no pas el dia de demà, i durant l'hora baixa i el vespre ja no esperam aquestes precipitacions. De fet, veurem un cel bastant més obert en el cas de Menorca, mateixa situació, i atenció també a la situació marítima, perquè encara es mantindria una miqueta alterada amb àrees de maror, qualque redol puntual de fort de maror a punts del nord de Menorca, i amb aquestes temperatures amb poquetes variacions. Per tant, podríem dir que queden a la baixa. Per diumenge no acaba de fer net. Si bé és cert, veurem un ambient molt més assolellat, però tindrem també aire fred a les capes altes, i per tant, pensant que podrem veure aquest núvol d'evolució durant les hores centrals de la jornada, i a l'interior de Mallorca es podria produir qualque ruixat localitzat. Aquesta mateixa serà la tònica que tindrem durant els pròxims dies, tant dilluns com també dimarts. Dimarts encara de forma més localitzada. Dilluns sí que podríem veure qualque ruixat a l'interior nord de l'illa, també no es descarta de forma aïllada a punts de l'interior de Menorca, menys probable en el cas de les Pitiuses, on l'ambient assolellat serà el protagonista, i sembla ja que dimarts aquests núvols tindran manca quantitat. Veurem aquests encara núvols de desenvolupament, però sembla que sense precipitacions queden molt de dies per davant. Les temperatures aniran remuntant progressivament, però estem pendents d'aquest canvi de temps que tenim a les portes demà, amb vent, en temporal, amb algunes precipitacions i també amb la davallada de les temperatures. Aquí deixem que passeu una molt bona nit.